Bona tarda, tornem un dia més a Quedem al Vincem. Avui volem començar parlant-vos de paisatge, però parlarem també d'altres coses, com és la ruta del vi del Penedès, o farem exercici amb els companys del complex aquàtic. Tot això i molt més d'aquí res, d'aquí uns instants. No marxeu perquè comencem ja. Doncs ja us ho avançàvem, avui comencem parlant de paisatge, del nostre paisatge, i ho fem amb una professional, una paisatgista i a més presidenta de CEPVI. Parlem amb la Suazic Darné, que ens acompanya avui. Bona tarda, Suazic. Bona tarda. Bé, primer de tot, si parlem de CEPVI, no? Què és, per a aquells que no coneguin, què és aquesta entitat? Bueno, esta entidad nace de toda la movida que hubo alrededor de la Carta del Paisaje a principios de los años 2004-2005. Era una entidad que tenía que velar, ¿no? que cuidar del paisaje y de cuidar de todas estas normas, de todas estas políticas del paisaje en el entorno del Penedès. Ahora, bueno, tenemos la veguería Penedès y por lo tanto el CEPVI se considera el paisaje vitivinícola como una entidad dentro de los paisajes de la veguería Penedès y estamos para valorizar todos los elementos que hacen, bueno, que crean este paisaje y además seguir también todos los trabajos del catàleg del paisatge, que està fent l'Observatori del Paisatge, i intentar despertar consciències en quant a la importància del nostre paisatge. ¿Nuestro paisatge creus que corre peligro ara amb nous projectes que van saliendo, no? Si tenim Calvías, la MAT, ¿està en peligro o com lo ves? Bueno, son realmente decisiones que se tiene que tomar en cuanto a nuestro futuro, ¿no? El paisaje ha cambiado de forma muy rápida desde el finales del siglo XX, desde entre 1995 y 2008 realmente hemos tenido una explosión de la construcción. Ahora hemos tenido la crisis, ahora vuelve esta dinámica. Y el tema es más un tema de temporalidad, ¿no? Las cosas van muy deprisa y realmente tenemos los recursos para acoger todos estos nuevos proyectos y cómo lo podemos organizar para a la vez seguir con nuestra identidad que hemos construido desde hace siglos y milenarios incluso, cómo seguir con esta identidad y a la vez acoger nuevas ideas de futuros. Y, bueno, estos proyectos como la MAD, pues por ejemplo, vienen con intereses de fuera, entonces es algo que nos imponen desde fuera y es verdad que realmente permite al territorio también preguntarse lo que quiere en el futuro, si quiere realmente estar sumiso a estos intereses de fuera o si él mismo puede y quiere realmente involucrarse en crear su propio futuro. Yo creo que la veguería es una de las respuestas, es una manera de apoyar esta idea que sí que hay un territorio con identidad, más allá de Barcelona, de Tarragona o de todo lo que puede influenciar un espacio periurbano. Y entonces, bueno, más que poner en peligro, es realmente un momento para tomar decisiones. ¿Crees que se puede encontrar un equilibrio entre desarrollo económico en la comarca y poder tener nuestro paisaje? Un equilibrio, sí, yo creo que se pueden encontrar equilibrios. Más que consumir los espacios, es también preguntarse cómo podemos reciclar los espacios que ya hemos gastado en el sentido de ocupar las zonas agrarias, ¿no? Por ejemplo. Yo creo que, por ejemplo, el tema de las energías, pues si realmente construimos un sistema para producir nuestras energías locales también, de aclarar realmente las necesidades que hay, la capacidad que tenemos de hacer nuevas instalaciones, de hacer nuevas producciones energéticas, entonces sería como una manera también de tener visibilidad de nuestra capacidad a nuestra autosuficiencia, nuestra autoproducción, y entonces a partir de allí se puede tomar decisiones de forma mucho más fáciles y transparentes. Ahora yo creo que falta mucha transparencia en todas las decisiones, falta mucho tomar en cuenta las necesidades de cada territorio, no solo del Penedès, es una situación que se encuentra por toda Cataluña, no somos únicos en este sentido. Y yo creo que sí, que puede haber un equilibrio, pero con una situación en la cual cada uno avanza de forma transparente y coordinada con los otros.
Si hablamos de el Congrés d'Art i Paisatge, que serà pròximament, i les conferències que s'han ido haciendo en estos últimos meses, se habla del tema de l'agua, ¿no? Un tema que l'agua tiene mucha importancia. ¿Cómo es nuestro territorio, ¿no? Si hablamos de agua. Sí, claro, es que cuando hablamos de agua, al principio algunos me dicen, pero ¿por qué queremos hablar de agua si a nosotros nos falta agua, ¿no? Sí. Pero en realidad lo que ha creado nuestro paisaje es el agua. Si los primeros seres humanos han venido a instalarse, se han instalado en función de los recursos de agua. Hay fuentes por las montañas, por Serra Zancosa, por ejemplo, hay fuentes que aún tienen agua pura y limpia. Pero tenemos también un pantano que en este caso pues está más con problemas de calidad de agua en este caso. Tenemos que gestionar todas estas aguas y también tenemos una agricultura de secano que sufre de los cambios climáticos, demasiado agua, demasiado poco agua. Estamos en un momento justamente en el cual hay muchos interrogantes en cuanto a este recurso. Entonces, nuestro paisaje se ha creado con agua. Ahora nuestra sociedad, nuestro territorio, tiene que preguntarse cómo manejar este recurso, cómo gestionarlo, porque tenemos agua disponible, pero a veces es demasiado sucia para poder estar aprovechada. Y entonces, claro, ¿qué hacemos con este elemento? Y como paisajista, es verdad que después de muchos años de práctica, a principio estaba muy enfocada en el tema de cómo ordenar un territorio y cada vez más vuelvo a lo que son los elementos esenciales del paisaje, como el agua, pero quizá hablaremos después del fuego, ¿no? Agua, tierra, fuego, aire, son los elementos que ahora nos impone la naturaleza, ¿no? Nos impone a recordar que hacemos parte de esta realidad que va más allá de nuestra organización social y territorial. Y entonces yo creo que el tema del agua era como una manera de iniciar una reflexión de gestión de territorio en lo cual todos tenemos que ir unidos, porque todos necesitamos agua para vivir. Sí, ya para ir acabando, quería preguntarte, que ya lo has nombrado un poco, el tema del fuego, ¿no? Ahora entras tú a nivel personal en un nuevo proyecto europeo que tiene que ver con los incendios. Sí, es un proyecto europeo muy, muy potente, que se inicia gracias a la presencia de gente muy, muy fuerte en el tema de la gestión del agua, del fuego, perdón, entre agua y fuego. En la gestión del fuego, del riesgo de los incendios, pues sabemos que en Cataluña tenemos gente como Marc Castelnau, por ejemplo, que realmente se han posicionado como profesionales mundial. Y el Centro Tecnológico Forestal pues, ha sido el iniciador de una propuesta de proyecto europeo para manejar y repensar totalmente las lógicas de gestión de riesgo de incendios. Y dentro de este proyecto, de este macroproyecto, que asocia a una docena de países distintos, pues estoy encargada de ver cómo el paisaje de la viña trabaja este tema de los riesgos de incendio, cómo participa y valorizar también su papel. Un proyecto muy interesante. Sí, para 4 años. Estamos empezando. Veremos, veremos. Pues muchas gracias, Wasik, por acompañarnos hoy y por explicarnos todo esto que has venido a explicar hoy. Muchas gracias. Gracias. I de tant en tant, aquí a Quedem al Vinceu, parlem de turisme i ho fem amb el Consorci de Promoció Turística. Avui qui ens acompanya és la Nadala Manovens. Bona tarda, Nadala. Bona tarda. Bé, de què ens parlaràs avui? Bueno, una mica d'un dels productes que tenim o que gestionem dintre del Consorci, que en aquest cas seria la Ruta del Vi, del Penedès, i bueno, intentar presentar-vos què inclou i què oferim i bueno, estem donant com sortida, diguéssim, per una banda a tota l'oferta turística del territori a nivell de restaurants, d'allotjaments, empreses de servei turístic, recursos com el que estem aquí avui al Vinceum i després els cellers, diguéssim, que seria el motiu, no, del qual va néixer la Ruta del Vi al seu moment. I també estem donant pues, sortida a tot el visitant o excursionista que pugui vindre aquí al territori, que li donem aquesta oferta entre d'altres. Parlant de la Ruta del Vi, per aquells que no estiguin familiaritzats amb aquest concepte, amb aquest nom, què és, no? Què hem de saber de la Ruta del Vi? Bueno, hem de saber que tenim pues, al voltant quasi de 200 empreses que estan dintre, a part de tots els recursos més patrimonials que hi ha, també el territori hi ha per naturalesa,
i bueno, que ens ofereixen, per una banda, els cellers, doncs la manera de conèixer la cultura del vi aquí al territori, que ho fem a través de conèixer el celler pròpiament, però després també, i molt més ara amb la situació, doncs la part de les vinyes i de fer activitats a les vinyes, conèixer-ho a través d'experimentar una mica, no?, el que ells t'ofereixen. Hi ha, jo sempre dic, moltes diversitats, no? És a dir, podem conèixer grans espais, grans cellers, però també petits cellers, amb tot el que això implica, més familiar, sí, un tracte més proper. A vegades el gran també té aquest tracte proper, i que això també sorprèn i és bonic. I després l'oferta pròpiament turística, que seria doncs, una restauració, els allotjaments i les empreses. No? I aquí el que és maco, el que gestionem des del Consorci, és totes les sinergies que es creen entre ells, no? A través de diferents accions i programes que treballem, bueno, perquè no només et quedis en un lloc de dir, mira, jo tinc les ganes d'anar a Penedès i vaig a aquest celler. Bueno, doncs un cop arribo allà, què més té el Penedès? Hi ha molta més oferta entrant en senderisme, cicloturisme i altres. El que deies, no? El Consorci és qui gestiona la ruta del vi. Com és la relació amb totes les empreses que hi participen? Amb les empreses. Són, jo sempre dic, diferents rimes, 200 rimes, quasi, perquè cada un, doncs, els allotjaments, hi ha allotjaments que viuen d'això i, per tant, ells tenen un ritme diferent, aquell allotjament que el gestiona algú que, a més té la seva feina. No? I aquí has de saber tindre aquest equilibri a l'hora de treballar amb ells i de dirigir-te amb ells. Amb els cellers passa el mateix, etc. No? Moltes vegades et diuen és que jo tant estic a la vinya podant com estic enviant mails al proveïdor de tal i contestant una petició d'una reserva. Bueno, doncs això està bé saber-ho, bueno, tindre-ho present i saber-ho treballar. No? Aleshores, el que fem, bueno, és a través d'una sèrie de requisits, això sempre diem, l'empresa té la voluntat de formar part, no?, de la ruta del vi, és una opció. Llavors, aquells que ho volen, doncs nosaltres el que fem és a través d'un reglament que tenim de rutes del vi d'Espanya, en aquest cas, que és a través del qual ens certifiquem, clar, expliquem una mica més això, el que fem és demanar-los una sèrie de requisits, alguns molt bàsics, d'altres que ja treballen més una mica la qualitat del servei. No? Amb l'allotjament doncs serà un tipus de coses, amb el celler unes altres. No sé, exemples, doncs, amb el celler, doncs, que controli els visitants que té, que tingui una xarxa o que sàpiga com treballar una xarxa de proveïdors amb agències, que tingui una visita ben estructurada, no?, que es pugui conèixer tot el procés, que conegui què té el seu entorn, que no només se senti. I, bueno, al restaurant, doncs, se li demana la gastronomia d'aquí, que ressalti els vins, evidentment, d'aquí abans que altres, no?, una bona carta i tot. Bueno, una mica vindria a ser això. I a partir d'aquí nosaltres els oferim doncs tot el que serien accions, per exemple, doncs de com contactar amb agències, de com treballar bé les visites, de com relacionar-se entre les empreses. Fem, per exemple, un programa que són les enotrobades. Llavors el que intentem és al cap de l'any, 7-8 llocs més o menys, i que siguin entre ells que es vagin visitant a través nostre. No? De dir, bueno, doncs el Consorci us diu tal dia, enotrobada, al celler tal. Llavors les empreses, tant si és una tipologia com una altra, ells van a aquell celler, coneixen, veuen de primera mà com és la visita, quina distància hi ha des del seu allotjament, si és el perfil de visitant que ells tenen el mateix, el que estan treballant, si encaixa. I això ens va bé, al final estàs treballant una mica la qualitat. No? Molt bé, Nadala, doncs gràcies per parlar-nos d'aquesta proposta d'avui, Ruta del Vi, i us seguim esperant properament. Molt bé, gràcies. Merci. Bé, i nosaltres ara del turisme al Penedès marxem als carrers de Vilafranca amb la nostra companya Clara Bosch, que com sempre es prepara unes preguntes per fer als vilafranquins i vilafranquines. A veure què s'ha preparat avui, quan vulguis, Clara. Sí, Caterina, tornem a sortir al carrer i avui és un d'aquells dies que la gent hauria de marxar corrents perquè els tornarem a posar a prova amb un test de cultura general a veure com se n'en surten. Doncs avui comencem fent el test d'actualitat amb algú que veiem que porta una revista. A més, estàs una mica al tanto, no?, dels diaris, de les notícies, de tot. Sí. Doncs anem a comprovar-ho. La primera pregunta, qui representarà Espanya a Eurovisió? Ah, no sé. Et dono tres opcions, a veure si l'encertem. Opció A. Digues, digues. Opció A, les Xungueiras. Opció B, Rigoberta Bandini. O opció C, Chanel. La C. Molt bé, Chanel. Acertat. La Chanel. Molt bé, et sembla bé o no? Sí, bueno, això és una bona notícia, dintre que hi havia gent que els agradava la Rigoberta i d'altres, les altres noies. La C, Chanel.
Molt bé. La segona, quina llei s'està debatent ara mateix al Congrés? Opció A, la reforma monàrquica, opció B, la reforma laboral, opció C, la reforma constitucional. Laboral. La laboral. La reforma laboral. Molt bé, perfecte. Seguim. Per què està en notícia Rafael Nadal aquesta setmana? A, perquè es retira, B, perquè és el jugador masculí que ha guanyat més títols de Grand Slam, o C, les dues són correctes. Qui dius? Perquè es retira, perquè ha guanyat... És el qui, que... El Rafael Nadal. El Rafael Nadal no es retira. No es retira, el Rafael Nadal. Doncs llavors és la B, o sigui que correcte, perfecte. De moment 3 de 3, estàs a punt de fer ple. La B. Ens l'hem empapat de veure el Nadal perquè ha guanyat el torneig d'Austràlia. Molt bé, perfecte. Sí, sí. Doncs seguim. Tenies tres opcions, però ja l'has feta, o sigui que no cal que teniu opcions. La següent. Aquesta costa una mica, Com es diu el nou fitxatge del Barça? Opció A, Okunobo. Opció B, Aubameyang. Opció C, Atsamoa. Jo diria el primer. Doncs... No, aquí ens posa Aubameyang. Costarà d'entendre. Ahir vespre vaig sentir el president del Barça que estava explicant coses que emprendran accions judicials contra l'altra directiva i també parlava d'aquest tema, però aquests noms a mi no em queden. La B? Molt bé. Ni idea. Doncs... Costa molt, però és, si ho pronuncio bé, perquè costa molt, Aubameyang. I l'última, qui és Pau Juvillà? Opció A, un polític, opció B, un entrenador, opció C, un jutge. Diria que un jutge, però no estic segur, En aquest cas, és un polític que té problemes amb la justícia, però és un mix, polític. Mix, com per variar. Un entrenador? Pues aquest no tinc ni punyetera idea. Doncs és un polític, però molt bé, més que aprovada i estàs molt al dia, És que hi han tants polítics que, i tants, que trobo que amb la meitat en tindríem prou, Que, aviam, que no em queden el nom de tots, la veritat. I ja ho heu vist, avui tothom qui ens hem trobat més que aprovats i això demostra doncs, que estan molt al dia de l'actualitat. La setmana que ve, però, els tornem a posar a prova a veure si segueixen així desavantats. I ara és moment de posar-nos en forma amb els companys i companyes del complex aquàtic que diria que avui ens parlen d'hipopressius. Hola, bon dia. Mira, els hipopressius és una disciplina que treballa sobretot a nivell abdominal i de sòl pèlvic. Es treballa molt a través d'unes determinades postures, amb uns paràmetres determinats que es van repetint a cada postura, a través de la respiració del diafragma, però és això, el seu benefici sobretot és a nivell abdominal i de tota la part del sòl pèlvic. Es pot treballar la musculatura voluntària moltes vegades, però els hipopressius ens ajuden a treballar sobre la musculatura involuntària que també tenim i que ens fa de sostén de moltes vísceres i de molts òrgans. Per això és molt important, sobretot en el postpart, quan hi ha problemes orgànics, tipus les incontinències urinàries, quan hi ha patologies de síndrome postural, que és un síndrome on la musculatura més involuntària cedeix la seva forma. I després també hi ha una part de la població que ve per un tema més estètic, perquè el fet de fer un gran treball abdominal fa que hi hagi uns beneficis també en aquest sentit. I després hi ha un altre recurs que potser s'està portant més últimament, que seria sobretot el treball amb dones que fan esport d'alta intensitat o d'alt impacte, com per exemple les dones que corren i que després de tenir un impacte continu sobre el seu sòl pèlvic al córrer, poden acabar la seva sessió fent uns hipopressius que minimitzen qualsevol problema que es pugui sorgir en tota aquesta musculatura. Si voleu, us ensenyo un parell d'exercicis. Avui he agafat una pilota, es pot fer sense, o es pot fer amb algun material com la fitball. Aleshores, estaríem amb l'esquena recta, creixem cap al sostre, rectifiquem les cervicals, baixem les mans avall, fem flexió de canells, rotació interna, i mantenim aquesta postura ben oberta amb els colzes ben endavant. És complicat explicar uns hipopressius amb un petit temps, però s'han de fer tres respiracions,
A la tercera s'ha de treure tot l'aire, fer una apnea, i quan es fa aquesta apnea es fa la part respiratòria, on intentem treure pressió de totes les vísceres i on intentem tonificar aquesta musculatura que us he explicat. Vale, aleshores faríem una, dos, i a la tercera faré l'apnea. I aguantaríem aquesta respiració tot el que puguem. L'ideal seria arribar a uns 20 segons, aproximadament. Vale? Tenim diferents posicions, podem treballar de peu, podem treballar sentades, podem treballar cara amunt, amb les cames aquí, podem fer exactament el mateix, és a dir, amb les mans aquí, amb diferents posicions, fins i tot una mà dalt i l'altra baix. Vale? És a dir, ens permet molts treballs de la mateixa manera, o fins i tot podem fer una més dinàmica, que per exemple, quan fem l'apnea, pujarem amunt i baixarem. Vale? Us ho faig una vegada. I recuperem la respiració. Vale? Aquests són uns petits exemples de tot el que podríem fer amb una classe d'hipopressius. I donem pas ara a la secció més jove del programa, i és que un parell d'adolescents cada setmana ens acompanya per reflexionar temes diversos. Avui són la Roser Navarrete i l'Helena Sadurní, que ho fan sobre la família. Jo em dic Helena Sadurní, tinc 14 anys i soc de l'Eugeni d'Ors. Jo em dic Roser Navarrete, tinc 14 anys i vinc de l'Eugeni d'Ors. Sí. Perquè sempre que necessitis que algú estigui allà o parlar amb algú, tindràs doncs, allà algú perquè t'estigui escoltant i per poder preguntar-li les coses que siguin, o almenys en el meu cas així és. Sí, igual, tipus, a mi m'agrada molt el meu entorn familiar, en plan amb cosins i tot, perquè a més m'agrada molt estar envoltada de gent, i sentir com la companyia és molt guai. El temps que passem junts, o sigui, com ens ho passem quan estem junts, les coses que fem... Sí, anava a dir el mateix, tipus, jo què sé, dinars de Nadal o, sí. O quan estem tots junts, a més si hi ha família de fora que així ens trobem tots junts, és molt guai. Dinars, excursions, per l'estiu, doncs, anar a la platja, anar a passejar pel bosc, per la muntanya... Sí, igual, tipus, a dinars o quan estem a la platja també anem a nedar o així. Bueno, jo, amb els meus pares, perquè amb la nit, si faig alguna cosa malament, així un renyen i llavors, bueno, pues, però es soluciona ràpid, en plan... Ja està. Tipus que en un moment et discuteixes, però al cap de, per mi, tipus, 3 minuts, una cosa així, ja estic bé, saps? En plan... Depèn. Depèn, sempre. A vegades algú acaba cedint i d'altres és com que no penso demanar perdó fins que tu et facis. Els avis, els tiets, els cosins. Els cosins. Sí, sobretot els cosins. Perquè a més són d'edats semblants i és com... No, tipus que més enllà de cosins també són amics, saps? Clar, a part de cosins saps que els hi pots explicar el que sigui, que pots comptar amb ells i ja està. Sí. Jo perquè, no, sobretot, tinc cosins alemanys i llavors, clar, fins a aquest estiu no han pogut vindre perquè el Nadal passat tampoc van venir, van estar dos Nadals sense venir i, bueno, pues, s'ha trobat a faltar. I jo tinc familiars que no són d'aquí a prop i llavors, doncs, fins que no van poder sortir del municipi no els vaig poder veure i llavors sí que els vaig estar trobant a faltar i tenia ganes de veure'ls. I arriba el moment d'acomiadar-nos, però no ho farem sense abans deixar-vos amb la música de Lian García. Nosaltres tornem demà. What would I do without your smart mouth? Drowning me in a new kick.
freaking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. Oh, you're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me love all of you. Love your curves and all your ages and all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. 'Cause you're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all me. Give me all of you. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world's beating you down. I'm around through every mood. Oh, you're my jam for, you're my muse. My world's distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. Oh, you're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your ages and all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. 'Cause you're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Give me all of you, and God's on the table. We've both showing hearts. I'm risking that, although it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your ages and all your perfect imperfections. Give you all to me, I'll give my all to you. 'Cause you're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause you give me all.